per estar aquí i per tenir l'oportunitat d'organitzar aquesta jornada aquí a la facultat. I sense més temps, perquè anem una mica amb temps, us començaré presentant a la taula. En primer lloc, us presentaré a Gabriel Capilla, que és director del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, a la senyora Fina Palomar, directora dels Serveis Territorials de Justícia a Tarragona, i a Pilar Heras, que és directora general d'Execució Penal a la Comunitat de Justícia Juvenil. I, sense més, donaré la paraula al senyor Gabriel Capilla. Gràcies. Molt bé. Això és per aquí? No, ja funciona. Ah, ja funciona. Bon dia a tothom. Anava buscant el botó. Bon dia a tothom. Anava a dir benvinguts doncs, a aquesta casa. Doncs, no és casa meva, però em permeto, dins del marc que situem aquesta jornada com a director del Centre d'Estudis Jurídics, que una mica impulsa doncs, aquesta jornada dins del programa que compartim, doncs, us dono aquesta benvinguda. Vull agrair primerament als membres de la taula, les dues directores, i també especialment al degà, doncs, la possibilitat de que ens trobem tots aquí doncs, per passar un matí, segurament en què, com diu el programa que ens aplega tots plegats, compartir coneixement, i en aquest cas doncs, en un àmbit doncs, sensible des del punt de vista social com és la migració i la cohesió social dins, en aquest cas, en l'àmbit del Camp de Tarragona. I segurament no el que més us interessi vindrà d'aquí res breus minuts són les intervencions de les directores, però jo sí que volia dir explicar-vos una mica el que és el Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. És un organisme autònom del Departament de Justícia que molt ràpidament té bàsicament dues grans activitats o dues grans missions. Una és la formació del personal del Departament de Justícia en l'àmbit de les competències d'aquest departament. Evidentment, tot això implica administració de justícia, execució penal, serveis penitenciaris i també la recerca. La recerca també en aquests mateixos àmbits. Doncs bé, dins d'aquestes activitats, el centre, amb el Departament de Justícia, impulsem anualment el anomenat programa Compartim. El programa Compartim vol fugir una mica del que és la formació, l'aprenentatge tradicional, sí que el que vol és precisament aquest aprenentatge fer-ho d'una manera, podríem dir, diferent, que és a través d'aquesta compartició, si em permeteu l'expressió, del coneixement i de les experiències en àmbits diversos. Avui ens convoca el que és la migració i la cohesió social, doncs, els efectes de construir futur. I jo crec que avui segurament i té més sentit a la vista de les notícies amb què ens hem llevat aquest matí, doncs amb les decisions que prenen alguns dels pobles de la Terra, doncs aquesta necessitat de compartir, de cosir teixits i construir futur, jo encara legitima més aquesta trobada. Jo crec que encara ens dona més forces i ens dona més ganes de precisament de compartir i cosir entre tots plegats per fer un món millor. Sense més preàmbul, només posar a la vostra disposició el Centre d'Estudis Jurídics per poder impulsar jornades, activitats de qualsevol mena, i això ho faig extensiu també a la mateixa universitat i al degà, que tingueu bona jornada, que tingueu bona feina. Gràcies. Molt bé. Moltes gràcies. Ara passaré la paraula a la senyora Fina Palomar, directora de Serveis Territorials. Hola, bon dia. Bé, fa 12 anys que el Departament de Justícia va posar en marxa aquest programa de prevenció i mediació comunitària a disposició dels ajuntaments i altres ens supramunicipals també, i una mica aprofitant l'experiència que des del Departament es tenia tant amb el treball amb joves en conflicte social com en l'àmbit concret de la mediació penal amb joves. I bé, com deia el Gabriel, dins d'aquest suport que es dona als ajuntaments, una qüestió que s'inclou són els espais de formació. I aleshores jo penso que bé, aquesta jornada que tenim avui aquí és un d'aquests espais del que podem treure un profit a nivell formatiu, però també un profit a nivell de trobada entre professionals, compartint experiències i sentint com d'altres han fet determinats camins, cadascú des del seu àmbit municipal normalment.
Aleshores, estem contents de que enguany aquesta jornada s'organitzi aquí a Tarragona. I jo pensar el tema de la mediació comunitària, a més, és un dels àmbits de la mediació, no, que té unes particularitats que jo penso que introdueix una dimensió més àmplia, no, des de la que no es treballa només la qüestió d'ajudar, o sigui, d'intervindre en un conflicte ajudant a unes parts a que trobin una solució, que això també es fa, per suposat, però que també des de la mediació comunitària es toca tota la qüestió de la prevenció, no? De la prevenció del conflicte. I en concret el tema de la jornada d'enguany, no? El tema de la migració, penso que és un dels àmbits on és molt important poder-hi reflexionar. Perquè bé, he sabut de tots que és un tema que ens preocupa, no, de preocupació general, que és un fenomen que comporta moltes dificultats a nivell d'adaptació, a nivell d'integració, i aleshores cal pensar com la intervenció, no, amb aquesta qüestió de la migració ha de ser una intervenció complexa, no? Perquè realment el fenomen és complex. I jo he sentit explicar moltes vegades a la meva mare una anècdota que li va passar quan era joveneta, que ella es veu que va anar amb un forn de pa i va entrar una senyora andalusa que portava tres criatures. I la senyora del forn de pa va fer el comentari de «mira quina canalla». I la dona, la mare, aquesta senyora andalusa, es va girar i li va dir «oiga senyora, canalla o lo será usted? Mira que decir canalla a mis hijos», no? I tot enfadada. I la mare explica sempre que ella es va apropar, la mare també és andalusa, el que passa que portava bastants més anys, no? Havia vingut de petita i el català ja el coneixia i l'utilitzava, i li va dir «no, senyora, és que pensi que aquí els nens també els hi diuen canalla, eh? No, no». I diu «però jo crec que no em va fer massa cas, no s'ho va acabar de creure», i va marxar tot enfadada, no? I és allò que penses, què va passar aquí amb aquesta situació? Hi va haver un problema d'idioma, no? De desconeixement d'idioma, sí, no? Un problema de comunicació, però més coses que això, no? I perquè penso que si aquella senyora feia poc, no? que havia arribat aquí, estava dins d'un procés difícil, no? On hi ha altres elements a tenir en compte, com pot ser, per exemple, no, el nouvingut arriba i arriba amb sensacions de desconfiança, no? Amb sensacions de por, però que a més també hi ha uns elements emocionals, no? Que per molt que hagi migrat d'allà d'on ve, que és el seu lloc d'origen, allà hi ha deixat moltes coses. I ha deixat família, i ha deixat una casa, i ha deixat una manera de menjar, ha deixat un clima, ha deixat amics. Per tant, ha vingut, o sigui, aquesta persona està amb tots uns elements de pèrdua importants. I això determina també que el seu estat d'ànim, no, condiciona també la posició que aquesta persona agafa amb les relacions. Aleshores, aquesta senyora andalusa, probablement, si no fes poc que estés aquí i si el seu estat d'ànim hagués estat bo, no? I hagués estat relaxada, tranquil·la, potser la seva reacció hauria sigut una altra, no? I simplement, davant del comentari de la pastissera, hauria dit «perdone, com ho dice», no? I l'altre li hauria explicat i no hagués passat amb aquest enfado. Què vull dir amb això? No? Que és important pensar que hi ha tota una
complexitat d'elements a tenir en compte, no? Quan ens plantegem treballar amb persones immigrades que estan en un procés complicat, un procés on se modifiquen també qüestions d'identitat i més, en particular, si pensem als joves, als adolescents, no? Que ja per qüestió personal ja estan en pròpia situació de crisi, estan en pròpia situació de canvi, de components de la seva identitat. Tot això és complex, no? I si és complexa, la situació sobre la que hem d'intervenir, complexa ha de ser també la intervenció que s'ha de fer, no? Per tant, benvingut a aquests espais, no, de reflexió que puguem pensar aquestes intervencions i que puguem tenir oportunitat d'analitzar tots aquests elements que estan incidint en aquestes situacions. I només desitjar igualment que la jornada d'avui pugui ser profitosa per aquest objectiu per tots. D'acord. Moltes gràcies. Pilar. Molt bé, moltes gràcies. Bé, director, directora, degà, gent que esteu aquí que feu possible la jornada, moltes gràcies per ser aquí i moltes gràcies per poder compartir precisament aquest espai, no? Compartim, jo crec que és un títol que ja ho ha dit en Gabriel, és una qüestió absolutament necessària si el que volem és que no es trepitgin drets. Compartir és fonamental si volem que es parli de participació, compartir és fonamental si volem construir alguna cosa. I aquests, diria jo, que són els eixos claus amb els quals l'Anna, per una banda, i en Robert ens han estat interpel·lant, si em permeteu, durant anys perquè es pugui fer aquest, que es pugui compartir d'aquesta manera. No de qualsevol manera, d'aquesta manera que implica a tot el món local, en el lloc on es realitza aquella experiència, perquè ara la Fina deia reflexionem sobre un seguit de coses, és veritat, però a més ens expliqueu experiències molt concretes del que ens passa en els diferents territoris, del que ens està passant en aquesta intersecció entre el que són els agents que intervenen en aquest món local amb tot aquest procés, amb tots aquests nois i noies amb qui treballem en aquestes propostes que ens feu per treballar de manera comunitària aspectes de la mediació, aspectes de construir aquestes alternatives al que seria la intervenció, doncs, que s'ha fet des d'altres perspectives. I jo diria que aquí tenim un element d'innovació importantíssim. És veritat, des de les comarques, des dels diferents territoris, es treballa conjuntament, es fan programes, es fan propostes, etc. Però és que aquí sumem moltes més coses, sumem maneres de treballar, sumem experiència, però també sumem reptes molt importants, al meu entendre. Hi ha un repte metodològic, no ho fem de qualsevol manera, no treballeu de qualsevol manera aquestes experiències i feu intervenir, feu participar agents que permeten de poder parlar d'aquesta idea de complexitat, que les societats són complexes i necessàriament, com dèiem ara, la resposta que hem de donar és complexa. I no parlem ni treballem de qualsevol manera, sinó que treballem i parlem des d'un posicionament ètic, explícit o no, que és aquesta corresponsabilitat dels diferents agents que treballen en aquestes propostes, no? I jo hi afegiria una altra cosa. Sempre que parlem de justícia juvenil, parlem de coses en concret, i en aquest cas jo crec que en el programa de mediació comunitària i de prevenció, deixeu-me fer l'èmfasi en la prevenció, ens saltem per davant, per dir-ho així, una aposta de la justícia juvenil, que és aquesta de la intervenció. També podem i hem de treballar en aquesta línia de la prevenció, sobretot perquè és en aquesta línia en la que podem fer, i evidentment amb la metodologia i amb la manera de treballar de la justícia restaurativa, dels processos de mediació, etc., podem fer que aquest sistema de justícia juvenil sigui més sa, sigui més petit, permeteu-me dir-ho així, en quant a les persones que hi arriben, i contribuïm a fer una societat una mica més sana. És a dir, no tot allò de que tu l'has feta o la pagues o et busquem la manera de que la paguis més suaument, però finalment també has de passar per l'adreçador, sinó intentem veure què passa en el previ. I això ens obliga, jo diria, a nivell de polítiques socials,
perdoneu, a fer moltes coses. Per una banda, a traçar aquesta línia, però també a traçar altres línies vinculades en aquest previ de la prevenció, que és allò que sempre diguem en boca petita, però que jo crec que hem d'entomar i tirar endavant, que és treballar conjuntament amb els serveis d'atenció a la infància i l'adolescència que depenen de la DGAIA, treballar en aquesta prevenció a nivell del que es passa comunitàriament, amb els plans comunitaris, etc, etc, treballar, i mai més ben dit que en aquesta ocasió, amb el que serien les línies del que seria la Direcció General, si voleu, de migracions, d'igualtat, etc, etc, perquè estem parlant d'això, estem parlant d'una població que és jove, que tenim en el nostre voltant i amb la qual hem de treballar, amb la qual hem de construir també i amb la qual, doncs, i en la qual intervenim, però estem parlant de contextos i aquests contextos són els que condicionaran molt sovint a tota aquesta, permeteu-me, canalla mainada, com ho vulguem dir, que en un moment donat és la que finalment serà el futur que construïm, i això ho hem de tenir present. Per tant, aquesta línia de treball que englobaria totes aquestes vies, tots aquests vectors que confluirien a construir alguna cosa que no acabarem mai, que ens permetrà anar dins d'aquesta complexitat, que ens permetrà anar avançant en determinades direccions i, sobretot, construint amb solidesa aquest teixit social i aquest plantejament, diguem-ne, que traspua de la feina que esteu fent i que pot ser un repte important. Migracions, cohesió social, sempre en parlem, i jo crec que en aquest moment, com deia el director, hem de parlar encara més. Quan en el món se'ns pinta de manera molt, molt difícil els processos migratoris, sobretot perquè qui té un superpoder diu que no vol saber-hi res, allò, la puresa de la raça està a la cantonada. I jo crec que nosaltres hem de donar una via de sortida des de cada petit espai per poder tirar en l'obertura de mires. No integrarem estirant cap a nosaltres només a la població que arriba, la població que arriba nouvinguda, o la que ja ha arribat, o la que arribarà d'aquí 5 minuts, sinó que el que farem és construir amb qui vagi arribant aquesta realitat, aquest país i aquest lloc on volem viure millor. Jo penso que aquesta ha de ser la divisa que d'alguna manera ens guiï per tirar endavant amb una societat més sana democràticament, amb una societat més viua i amb una societat que ens permeti desenvolupar a través dels processos aquests educatius que tenim entre mans unes alternatives a la manera com vivim o com ens manen que vivim des de determinats llocs. Tenim l'oportunitat, jo crec, de sumar esforços i de construir en aquesta direcció, i jo agraeixo moltíssim que siguem aquí, encara que es vegin moltes cadires buides, però un bon pilot de gent per construir precisament aquest coneixement que ens permeti, a través d'aquesta experiència, anar avançant en aquesta direcció. Moltes gràcies. Bé, bueno, gràcies, i directors, directores, i per la meva part, com a responsable d'aquesta facultat, agrair que esteu aquí. Per nosaltres és una magnífica oportunitat d'obrir-nos encara més a la societat, a vosaltres, a la gent que esteu treballant en diferents àmbits. Nosaltres aquí treballem, els graus que tenim i els màsters que tenim, treballem amb persones, formem a persones per treballar amb persones. Per tant, nosaltres som molt sensibles a el que està passant a la societat, a el que està passant al món i el que li està passant a les persones que estan vivint amb nosaltres, no? Per tant, per nosaltres és una oportunitat d'or poder treballar i oferir-nos com a universitat i ser corresponsables d'aquesta responsabilitat social de millorar les condicions de vida de la gent, no? En aquest sentit, dir-vos que ja treballem, de fet ja estem fent formació i recerca, que són les dues tasques fonamentals que fem aquí, no? Tenim alguna més, però bueno, formació i recerca són les nostres tasques fonamentals. Ja portem projectes amb alguna de la gent que esteu aquí, per part de professorat nostre. Per tant, l'única cosa que us podem dir des d'aquí és que estem a la vostra disposició per ajudar-vos a entendre millor què està passant a la societat,
per mitjà d'aquests processos de recerca, d'intentar entendre millor què hi ha i els problemes que tenim, i dir-vos, doncs, bueno, estem aquí, que volem fer coses, i de fet aquest any estem en un procés de verificació d'un estudi de màster orientat a educació, a educadors socials i treballadors socials. Per tant, probablement, esperem que sí, el curs que ve tindrem, us podem oferir un àmbit de formació orientat a la recerca i la innovació en aquests àmbits. Per tant, creiem que és la tasca nostra que hem de fer, i esperem que aquestes jornades ens ajudin a nosaltres també a definir aquesta oferta, aquestes possibilitats, i a treballar de manera més compartida i conjunta. Esperem que aquest matí sigui profitós i que qualsevol cosa que necessiteu estem aquí a la vostra disposició. Gràcies, i esperem que no sigui l'única oportunitat que tenim contacte amb vosaltres. I benvinguts i benvinguts.